Carcaixent, al igual que moltes poblacions de la nostra comarca i comunitat, ha celebrat el dia del 9 d'octubre amb una cercavila acompanyats per les dansades populars i la banda de música des de l'Ajuntament fins al monument que hi ha dedicat al rei en Jaume I a la plaça d'Espanya. La del 9 d'octubre és una commemoració que a Carcaixent ha anat recuperant el seu protagonisme. Jo crec que Carcaixent ha anat a més, és a dir, fa uns anys celebràvem el 9 d'octubre, però avui se celebra encara amb més cor, la gent està més en el carrer i hem volgut omplir este dia i no fer només l'acte institucional, sinó un dia de festa complet per a Carcaixent. L'acte va ser presidit per l'alcaldessa de la ciutat, Lola Botella, qui va destacar la unió dels pobles per tal d'afrontar els reptes del futur. Els carcaixentins i carcaixentines recordem la figura de Jaume I i recordem també com al llarg de la nostra història hem sigut capaços de fer front a inundacions, conflictes, gelades, enfermetats i ho hem sabut fer amb esforç, treballant junts com a poble per a guanyar el nostre futur i el futur de les nostres famílies. És moment d'unir forces, de treballar en comú i buscar el consens des de l'estricte compliment de la llei, que és la millor garantia de la nostra democràcia, de drets i llibertats. Orgullosos de ser valencians, en este 9 d'octubre diguem tots visca València, visca Jaume I i visca Carcaixent. Gràcies. Els actes de la cercavila i l'ofrena no són els únics que tenen lloc durant el Dia de la Comunitat Valenciana a Carcaixent. Des de l'Ajuntament es prepara tot un seguit d'activitats per realçar esta festivitat. És una festa que per a nosaltres jo la definiria com la festa de la Comunitat Valenciana, però també per a el Dia dels Artistes de Carcaixent. Tenim tot el poble ple d'exposicions, amb la qual n'hi ha artistes plàstics, n'hi ha exposicions del grup de les Folies, de tratges d'indumentària valenciana, tenim exposicions d'una commemoració molt important este any, que és la celebració del nostre trenet, del tren de via estreta Carcaixent-Dénia. Estos actes s'emmarquen dins de les celebracions de les festes majors i patronals de Carcaixent, amb el que després de l'obertura de la fira, la ciutat es volca en retre sentit homenatge a qui el 9 d'octubre de 1238 va entrar amb les seues tropes de manera triomfal a la ciutat de València per tornar-la a la corona d'Aragó.